En espera que el govern concrete com gaudirem de les platges aquest estiu, els municipis costaners en fase 1 han començat a adjudicar el servei de vigilància. Els protocols d'actuació i les funcions dels socorristes podrien quedar alterades també pel coronavirus. Si la desescalada no falla, els municipis en fase 1 obriran les platges a partir del 8 de juny. El govern encara no ha dit com, però els ajuntaments han hagut de garantir la contractació del servei de vigilància. Les principals línies d'actuació que ens marcaran seran el control de l'aforament. Controlar la distància social pot ser una tasca més per als socorristes. Per al sector és viable si es reforça el servei. En una playa de 500 personas o de 1 kilómetro de longitud será muy complicado. Va a estar simplemente vigilando y manteniendo ese orden del público. Municipis com Vinaròs ja preveuen estos nous vigilants. Ampliar el personal o el servei per tal d'atendre aquelles possibles exigències que es puguen plantejar. Mentre les empreses ja treballen en equipació i cursos formatius adaptats a les noves circumstàncies. El transporte sanitario este año lo tendremos que hacer con nuevos EPIs. A poques setmanes de començar la temporada, els socorristes han hagut de comprimir la preparació prèvia. La ley nos obliga ahora a todos reciclarnos anualmente. Enguany tenim que estar més preparats per a tot. Per garantir que les platges no estiguen banyades per este nou risc.